Entre escultures i pintures, tot un equip de rodatge. El Museu Nacional d'Art de Catalunya va canviar ahir per unes hores els visitants per una càmera de cine i una claqueta. Es va convertir en un plató cinematogràfic per rodar Animals, l'òpera prima de Marcel Forés, i concretament una seqüència en què un grup d'adolescents visita el museu. El film, rodat en català i en anglès, relata la història del Pol, un noi de 17 anys, tímid, a qui li costa desenganxar-se de la infantesa per passar a ser gran. L'adolescència és un trànsit que sempre m'ha semblat molt bèstia. Llavors, o sigui, passar de la infantesa, on realment no tens el control de res, simplement això permet tenir una llibertat absoluta, tant de sentiments com de... Sí, o d'actes, o sigui, que pots ser realment el que vols i estàs realment connectat amb el que sents. De cop, quan et fas gran, hi ha una pila de condicionants, no?, culturals als que un s'ha de començar a adaptar, s'ha de començar a integrar socialment. El paper protagonista recau en l'actor Oriol Pla, que després de participar a una sèrie de televisió s'estrena al món del cinema. He après molt, he vist moltes coses, hi ha molt de bon rotllo amb els actors, amb l'equip, amb tothom, i ha estat molt bé, m'ha agradat molt. Cansat, perquè... Jo estic cada dia rodant, no sé si és usual això, no sé, ja ho veuré, però sí que rodar és cansat, són 12 hores treballant, aixeques a les 5:30 cada dia i vinga a treballar. Animals s'acabarà de rodar les properes setmanes i es preveu que la pel·lícula, la cinquena producció d'Escandaló Films, arribi als cinemes a finals del 2011.